Divisió B. Si ho recorden, divendres ja els vam ensenyar els dos partits avançats de la jornada, les victòries de la Gramenet i del Gavà. Doncs avui veiem com s'ha acabat de desenvolupar aquesta jornada de Lliga. Tots els equips catalans de la zona alta han fallat menys el Badalona, que passa a ocupar un dels llocs de play-off. Els nervis típics de les últimes jornades han arribat a la Lliga de segona B. En la 34a no ha guanyat cap dels equips que fins avui ocupaven els 5 primers llocs. El Sabadell ha hagut d'eixugar 2 cops l'avantatge del líder, el Villarreal B. El gol inicial de Joan Tomàs no ha rebut resposta fins a la segona part, amb aquesta rematada de Xavi Pelegrí. 6 minuts després, Juanfran ha tornat a marcar pel filial groguet, però en l'últim minut Juan Carlos Mejías ha salvat un punt per als arlequinats, també a la sortida d'un córner. És clar que el rei indiscutible de l'empat és el Sant Andreu. Amb el d'avui al camp del Santa Eulària ja en suma 17. Primer han marcat els eivissencs mitjançant José Miguel, però Dani Martí ha fet la igualada per als quadribarrats abans del descans. El mateix resultat i contra un altre equip que està en zona de descens és el que ha sumat aquesta jornada el Barça Atlètic. Gerardo Massini va avançar l'Alzira en el minut 16. El gol del filial barcelonista no va arribar fins a la segona part amb un llançament espectacular de falta de Víctor Sánchez. I amb tant d'empat, algun havia de treure benefici, i aquest ha estat el Badalona. Un penal en l'últim minut de partit al camp del Terrassa ha permès a Diego Torres situar el conjunt escapulat en zona de play-off.